Avui està amb nosaltres la Maria José Rosés, ella és terapeuta gestalt i coach. Hola, Maria José. Hola, què tal, encantada. Davant dels canvis, quina seria l'actitud? Ui, a veure, l'actitud ideal, l'actitud que tots voldríem tindre davant d'un canvi, seria una actitud positiva, una actitud oberta i una actitud realista, tocar de peus a terra i anar cap al canvi amb la ment oberta, sense anar cap enrere, analitzant i agafant responsabilitat. El que passa que jo voldria incidir una mica en dos aspectes diferents. Podem dir que hi ha un canvi que és un canvi desitjat. Jo estic a aquesta posició, imagina't que jo sóc un oficinista, tinc una gran creativitat i m'encanta l'artesania. Llavors vaig a un canvi on jo vull anar a aquest canvi i vull anar cap allà. Llavors em plantejo deixar la meva feina fixa, ser autònoma i anar-me d'artesana. Doncs és un canvi que et fa il·lusió, és un canvi... Intencionat. Intencionat, efectivament. Llavors canvia molt aquest tipus de canvi que a vegades ens trobem a la vida, per desgràcia ens trobem un canvi que jo li diria és un canvi imposat. Què seria un canvi imposat? Per exemple, hi ha una separació. Jo estic amb una persona i de cop i volta es trenca la parella. Hi ha un canvi important a les emocions, a la vida de la persona. Un canvi de feina o un quedar-se sense feina. Això és un canvi, Això és un catacrac a la vida de les persones. Per això t'ho dic, que en el primer cas és un canvi positiu, és un canvi on els coach és el coaching, seria el auto-coaching. Jo, si sóc capaç, què faig? Jo tinc aquesta idea, em planto i busco uns objectius, busco un objectiu clar, realista, concret, que em motivi, busco un espai de temps on com gestionar per arribar a ser artesana visquent a un poble. Llavors vull dir, com és il·lusionador i és positiu, és important no quedar-se, vull dir, és important concretar, tindre objectius, buscar quins són els teus recursos. O sigui, tots tenim tots els recursos, el que passa que a vegades no els sabem, els tenim amagats. O sigui, tots podem ser ordenats, tots podem ser, millor, en aquest cas, creatius. O sigui, tots tenim totes les coses, el que passa que a vegades les tenim amagades. També veure les nostres limitacions. Doncs, bueno, doncs jo sóc una persona, doncs una mica que necessito ordre, doncs, bueno, tot això anar cap a... Llavors, perdona, que t'interrompo, sí, però llavors parlem... Això seria un tipus de canvi on jo vull. Llavors, és un canvi molt més fàcil d'assolir perquè la persona té il·lusió. L'altre canvi, a vegades, és diferent. Digues. Però això que deies ara del canvi, que és una persona ordenada, etcètera, tal... Sí. Llavors, aquest canvi no dependrà del caràcter o experiència? Clar, efectivament, clar. Una persona, per exemple, el que dius tu, una persona, per exemple, que és optimista per natura, que és alegre, pot mirar el canvi amb uns ulls diferents d'una persona que potser té menys recursos. O sigui, una persona que té menys recursos li costarà. Uh-huh. Què passarà? Que el canvi, potser, s'assolirà igual. Però, potser, per exemple, la por que tenim tots a canviar serà la mateixa. Però la persona que té més recursos o que és més optimista, doncs, potser trigarà menys temps a arribar al final. O sigui, partim d'un estat actual i volem arribar a un estat desitjat. O sigui, jo estic aquí, em sorgeixen unes necessitats i vaig avançant amb una sèrie d'objectius, una sèrie, veient els meus recursos, i vaig cap allà. La persona que ja ho té més clar i que és més optimista, podrà, a l'altre també arribarà, a mi arribarà més tard, però s'arribarà igual.